ja estem a finals d'agost i això significa que hi ha penyes a Benicarló, però no solament significa beure i festa i sense coneixement, sinó també significa retrobar-te en amics que vas conèixer l'any passat, que has conegut durant tot aquest any, o també veure amics que has fet al llarg de tota la teva vida. Aixina que anem a muntar, anem a fer que tot este sentiment vagi cap al cel! If you wanna set me free, boy, you're making me scream. Ooh la la dee, la la la. Take me any way you please, boy, you're making me scream. Ooh la la dee, la la la. You got a dream of you and